de 32 vies misterioses de saviesa, el Senyor dels Exèrcits ha traçat el seu univers de tres maneres. Amb l'escriptura, amb el nombre i amb el relat. 10 nombres sense res més i 22 lletres fonamentals. 3 de principals, 7 de dobles i 12 de simples. Des del MUBA, el Museu d'Història de Barcelona, poder incloure plenament la trajectòria dels jueus barcelonins dins la història de la ciutat no és una cosa que s'hagi de fer, és una obligació, és un deure. Què hem d'anar fent a mesura que avancen els estudis, a mesura que en l'explicació general de la ciutat a Plaça del Rei, sota les voltes, i en aquest espai dedicat més específicament al llegat patrimonial dels jueus barcelonins, que van tenir un paper tan important en el llegat patrimonial dels jueus catalans i el seu impacte en el món, és un honor poder anar acollint actes com aquest. El llibre que avui presentem és una font. Hi ha llibres que són comentaris, lectures, ressons, i llibres que no són ressons, sinó són font, que són llibres d'alguna manera fundacionals, llibres que han obert alguna via. El llibre que avui presentem, el José Ferrer Sirà, ha obert un camí, el camí de la càbala, el camí de l'especulació mística jueva per excel·lència. És un llibre, per tant, fundacional. 10 nombres sense res més, segons el nombre dels 10 dits, 5 enfront de 5. I l'aliança de l'únic és just al mig, com l'aliança de la llengua i l'aliança del membre. Pienso hablar de dos cosas en relación a este libro. La primera de ellas es un pasaje bíblico muy bonito, no recuerdo ahora en qué lugar está, que dice Yahar Yashuv, un resto volverá. Un resto volverá. Esa frase se puede interpretar como un resto del pasado volverá, un resto de la humanidad volverá algo. Ese volver, no por casualidad, se produce ahora y en este momento, en una zona que muy cercana al corazón del Call Jueu de Cataluña, porque es probable que este libro ya fuese estudiado aquí en el siglo XIII. Es casi seguro que antes de la expulsión este libro era muy conocido, es el primer texto importante de la Cábala, así que esto es un resto de esa tradición que vuelve a nosotros. Luego quería hablaros de algo sorprendente, quizá la maravilla más sorprendente de este libro, es una cifra, es un simple número, es el número 32. 32 en hebreo equivale a la palabra lev, que significa corazón, pero no por casualidad la primera letra de la Torá, de la Biblia hebrea, es la bet y la última es la lamet, es decir que todo el libro está contenido entre estas dos letras, que son la bet y la lamet, que forman el número 32. Es decir que quien fuese el que escribió este libro, que no lo sabemos, era bien consciente de que estaba labrando para el espacio y el tiempo una especie de gramática cosmológica, que eso es lo que es el Sefer Yetzirah, es una gramática cosmológica. 32 son los signos que definen al Buda, pero 32 son 32 pares de nervios a lo largo de la columna vertebral. 32 es la dentición humana, es decir, que esa cifra, 32 son las redes cristalinas de la materia. Esa cifra no es casual, por tanto. Lo cual daría pie, por supuesto, a una conversación muy larga sobre qué intenta la Cábala, qué pretende, ser omnisciente y saberlo todo. No, yo creo que los textos sagrados, y en especial este que nos concierne, son un reflejo de la estructura del universo. Ens hem d'apressar a reprendre, a no perdre el pas, perquè sense aquestes obres no sabem què és Europa. I si no sabem què és Europa, com sabrem qui som nosaltres? No llegiu primer l'obra. Primer llegiu la introducció. No perquè estigui aquí amb el Manuel Forcano, perquè si llegiu primer l'obra, potser us desanimareu a la pàgina segona o tercera, i no convé. Primer llegiu la introducció. Si llegiu la introducció, que és fabulosa, que està molt ben feta i que és molt respectuosa amb els possibles sentits, perquè no n'hi ha un,
sinó com ell diu, molts de l'obra. Si llegiu la introducció, encara que no llegiu tota l'obra, posem per cas, teniu un tast del que és l'obra i sabeu per on van els trets perfectament. Perquè vegeu la importància de l'obra de cara a nosaltres, fins i tot els cristians, cabalistes cristians, van agafar aquesta obra i la van editar i la van traduir, per exemple, Postel, per exemple, Pistorius, per exemple, Rita Angelius, Pico de la Mirandola, etc. 10 nombres, sense res més. Llur fi està fixada en llur començament. I llur començament en llur fi, com una flama lligada a una brasa. Sàpigues, pensa i imagina que el Creador és únic i que no n'hi ha cap altre. Abans de l'1, què comptes? El llibre té la versió curta i la versió llarga. És un llibre que hi cap en una pàgina, escrit en hebreu i cap en una pàgina. Té 1.200 paraules i la versió llarga 2.300, i cap en una pàgina i una mica més, possiblement. Però és un llibre que amb tan poques paraules ha provocat tal quantitat de literatura, de pensament, de discussió, de debat, segurament també pel seu caràcter enigmàtic, que no se sap a primera vista què diu. I el llibre de la creació, actualment, que es troba en anglès, en francès, en alemany, en yiddish, en les llengües en què s'ha traduït, modern, les llengües europees, és la versió dels cabalistes, no la versió original, no la versió antiga. En català sí que ho tenim. El no està vocalitzat, les formes verbals del llibre de la creació, que els cabalistes llegeixen en passat, com si Déu va fer això, Déu va agafar les lletres, les va combinar, es poden llegir en imperatius, perquè la forma vocàlica no es veu i les arrels hebrees et permeten llegir també molts dels versets del llibre de la creació en imperatiu, amb la qual cosa el llibre canvia de to. No és un llibre que ens està explicant com Déu ho va fer, és un llibre que t'està dient com tu ho has de fer. Això és un manual per ser Déu, per crear com Déu. Els rabins diuen i creuen que si l'home va ser fet a imatge i semblança de Déu i Déu és creador, l'home també pot crear. I aquí hi ha la fórmula. El gran tema, al cap i a la fi, és el poder creador de les lletres, és a dir, de la llengua. Aquí hi ha una defensa ultrança de la creació, diríem, lingüística. Només existeix allò que diem. El que no diem no hi és. I d'aquí l'expressió aramea, abracadabra, que tots la coneixem, per quan veiem un mag que fa màgia i diu abracadabra, això és arameu, i vol dir creu mentre parlo. És a dir, mentre dic coses, les estic creant. Nosaltres les podem imaginar perquè existeixen. Si no les dic, no hi són. Del primer capítol, que és el capítol més enigmàtic, segurament, del llibre de la creació, comença dient això, amb 32 vies de saviesa, comença amb aquest número 32, que són les 22 lletres de l'alfabet hebreu, que són les obreres del món. En el pròleg s'explica que hi ha un midrash on Déu està al cel i diu, vaig a crear el món, qui m'ajudarà? I les lletres es presenten, diuen, nosaltres, som les teves obreres. I Déu agafa les lletres i combinant-les crea naturalment paraules que signifiquen coses i aquestes coses existeixen. Per tant, és una defensa ultrança d'una creació lingüística del món. El foc ve de l'aigua. Amb ell traça i dissenya el tron de la glòria. Els ofanim, els serafins, les bèsties santes i els àngels servidors. A partir d'aquestes tres estableix el seu sojorn tal com és escrit. Té els vents per missatgers, el foc i les flames per ministres. Fins aquí puc llegir. A partir d'ara, descobriu vosaltres mateixos.